Benvinguts al qüestionari d'aquest capítol. Tindràs uns segons per pensar cada resposta abans que la diguem. Què va passar amb algunes ciutats durant l'edat dels metalls? La resposta correcta és: es van fer tan grans que van crear imperis. Per què diem que aquestes civilitzacions eren fluvials? La resposta correcta és perquè van sorgir a la vora de grans rius. Quins dos rius importants donen nom a Mesopotàmia? La resposta correcta és el Tigris i l'Eufrates. Quin riu era fonamental per a la vida i l'agricultura a l'antic Egipte? La resposta correcta és el riu Nil. Quin riu va ser el centre de la civilització de l'antiga Índia? La resposta correcta és el riu Indus. Quins dos rius van ser clau per al naixement de la civilització xinesa? La resposta correcta és el Huanghe i el Yangtze. Per què es va fer necessari guardar la informació en els grans imperis? La resposta correcta és: hi havia massa impostos, lleis i registres per recordar. Quina invenció clau marca el pas de la prehistòria a la història? La resposta correcta és l'escriptura. Com es deia la primera escriptura inventada pels sumaris a Mesopotàmia? La resposta correcta és cuneïforme. Quin tipus d'escriptura, amb dibuixos, van utilitzar els egipcis? La resposta correcta és jeroglífics. Com era el poder dels reis o reines en aquestes civilitzacions? La resposta correcta és: tenien poder absolut, eren líders polítics, militars i religiosos. Què construïen aquestes civilitzacions per demostrar el poder dels seus governants? La resposta correcta és palaus, temples i tombes monumentals. Has acabat el qüestionari del capítol 1. Continua amb el següent capítol o torna a veure el vídeo d'aquest tema.